Per les festes de Pasqua és costum antiga a Mallorca fer crespells en forma de coc, en forma de peix i en forma d'estrella de David, com aquestes que el forner ens ha preparat. També és costum fer panades de xot, però a un moment indeterminat de la postguerra europea, quan se va encarir el preu del xot, els forners i els pastissers feren les panades de carn de porc. Una verdadera incongruència si tenim en compte que el costum de fer panades i crespells és un costum dels hebreus mallorquins. Tanto se ha conservado la tradición de esas panadas que hoy en día no hay profesional del horno que se atreva a cambiar la receta y utilizar la también sabrosa carne de cerdo. La tradició marca que les panades s'han de fer de carn d'esbràs de xot. I les panades de porc el més segur que si en fessin la gent no en comprés. Nuestra pregunta de esta semana pasa por ingredientes culinarios. ¿Podría decirnos qué animal es el que más se come durante la Pascua mallorquina?